Ara que està a punt d'acabar la campanya turística d'este any 2022, pot ser un bon moment per a fer una reflexió sobre quines són les conseqüències del tipus de turisme que patim en el nostre territori. És cert que els beneficis són considerables i segurament durant aquests propers dies, ho hem vist ja, els mitjans de comunicació van a insistir molt sobre l'augment important que ha tingut el turisme durant aquest any. Pareix que ha hagut una recuperació significativa, hem tornat a les xifres de turistes de l'any 2019 d'abans de la pandèmia, el nivell d'ocupació hotelera ha arribat fins i tot al 90-95%, els hostelers i les persones que viuen del turisme dels hotels i dels restaurants estan contentíssims de la campanya que estem tenint aquest any i la veritat és que tot això genera molta alegria i és una manera de tornar a aquesta normalitat que estàvem desitjant. Però clar, és tot or el que lluenta? És a dir, esteu realment contents amb aquest tipus de turisme que patim en el nostre territori o, pel contrari, estem ja farts de les conseqüències que genera aquest tipus de turisme? Tinguem en compte que bàsicament el tipus de turisme que tenim és un turisme de masses, un turisme massiu, centrat principalment en el que seria el turisme de sol i platja i moltes vegades fins i tot el que anomenem el turisme de borratxera. Lògicament, les conseqüències negatives que genera això són moltes i és important que les tinguem en compte. D'una banda, el que provoca és un deteriorament del medi ambient. En el cas de les costes, de les zones del litoral, inclús deteriora les platges que van perdent terreny a poc, la construcció d'apartaments turístics i d'hotels en les primeres línies de platja també té uns efectes negatius importants. Després està el tema dels residus, del soroll. L'impacte sobre el medi ambient és clarament molt negatiu, no? I també n'hi hauria que tindre en compte a l'hora d'estudiar els efectes del turisme. D'altra banda, també el turisme és lògic que puguem pensar que és beneficiós per a l'economia. El sector turístic representa al voltant del 12-13% del total del PIB de l'economia del nostre territori. Això és bo? No hi ha ningú dubte que això genera llocs de treball, genera riquesa i és beneficiós, però també té la seva part negativa i és que genera una excessiva dependència econòmica d'un sector tan precari i temporal com és el del sector turístic. I d'altra banda també si analitzem les condicions laborals de les persones treballadores, les persones que treballen en aquest sector, ens trobem que moltes d'elles estan en unes condicions laborals bastant deteriorades, salaris molt baixos, jornades laborals molt llargues, és a dir, tota una sèrie d'aspectes que no són gens positius. També podem parlar de lo que seria els apartaments turístics que s'han incrementat d'una manera desmesurada durant els últims anys i això provoca una major especulació en els preus del mercat immobiliari i ens trobem que els preus dels lloguers se disparen, els preus de la compra de vivenda se dispara i això perjudica especialment a la població local. També n'hi ha una congestió dels serveis públics, per exemple, els centres de salut de determinats municipis de zones turístiques estan totalment saturats, de manera que la població local no pot ni siquiera anar al metge i les condicions de sanitat i d'atenció sanitària se deterioren d'una manera molt considerable. Després també tenim el tema de les normes de convivència. Moltes vegades el comportament de determinat tipus de turistes perjudica a la població local fins al punt de que inclús se pot produir l'èxode de la població local. Hi ha persones que han viscut tota la vida en el seu territori, en el seu municipi, i que l'abandonen, es veuen obligats a abandonar-lo per les males condicions i el deteriorament de la convivència que provoca el turisme. També podem parlar del tema del tancament dels comerços tradicionals. Hi ha comerços que, com a conseqüència de la gran competència i d'un tipus de turisme que no busca aquest tipus de comerços, sinó que busca altres opcions molt més barates, aquests comerços es veuen obligats al tancament. Per no parlar del tema de les aglomeracions de masses de població en els territoris turístics i de lo que seria l'augment de la pol·lució, de la congestió del trànsit,
tot aquest tipus de conseqüències també molt negatives. En definitiva, molts de nosaltres estem farts i fartes d'aquest tipus de turisme de masses que té moltíssimes conseqüències negatives per al medi ambient, per a la convivència i per als aspectes socials i culturals. I d'alguna manera estem en el nostre dret de demanar un canvi en la manera d'enfocar el turisme. I això passa per un respecte per lo que seria d'una banda la població local i pel que seria una altra banda tot el que seria el patrimoni cultural, gastronòmic que tenen els nostres territoris i fins i tot també la nostra llengua, que moltes vegades també es veu amenaçada. Així que tinguem present tots aquests aspectes negatius i d'alguna manera manifestem el nostre descontent davant de les grans notícies que ens donen els mitjans de comunicació sobre l'increment del sector turístic o de la millora del sector turístic i les paraules de les autoritats polítiques, dels polítics i les polítiques que manifesten el seu content sobre l'evolució del turisme durant este últim any.